Hola, benvinguts. Hola a tots i a totes. Avui comptem amb la col·laboració especial de Renzo Cikuto. Ho he pronunciat bé? Sí, Perfecte. Bé, comentar-vos. En Renzo és un argentí que fa ja molts anys que és afincat a Catalunya, és graduat en Filosofia i té el màster del professorat per la Universitat de Barcelona. I en la seva etapa d'estudiant també va fer una estada a la Università degli Studi di Torino, a Turí, Itàlia, i les seves àrees d'interès són la filosofia i la literatura, Nietzsche i els autors del Renaixement, especialment Maquiavel, de qui ens parlarà avui, Vico i Giordano Bruno. Moltes gràcies, Renzo, per estar avui amb tots nosaltres. I res, comentar molt breument de què anirà aquesta classe, aquesta ponència. I és que avui ens introduiràs al Renaixement i ens parlaràs sobretot de Maquiavel, que, si no tinc mal entès, va ser un autor de capçalera de Napoleó, que tenia el príncep i el subratllava constantment i va utilitzar-lo com a pròpiament manual, oi? Doncs res, moltes gràcies i quan tu vulguis pots començar. vale. Moltes gràcies a tu, Àlex, i bon dia a tothom. I res, avui el que farem serà dos vídeos, una miqueta introduint el que seria el pensament del Renaixement i després el pensament de Maquiavel. En el Renaixement donarem una petita introducció històrica i cultural del que seria el moviment, els antecedents històrics del pensament de Maquiavel i finalment parlarem una miqueta del que seria la dinastia dels Mèdici, que és la dinastia que va governar en Florència durant l'època en què Maquiavel va exercir la seva vida política. Llavors, com bé va dit l'Àlex, Maquiavel és un autor de referència per a molts pensadors al llarg de la història, inclòs Napoleó. De fet, l'edició que tinc jo del Príncep, que és la seva obra de capçalera, és una edició comentada per Napoleó i bàsicament és una obra comentada i molt llegida per tots els polítics al llarg de la història, inclosos els polítics de l'actualitat. Llavors, anem una miqueta al tema, fem una miqueta d'introducció al Renaixement com a moviment cultural. Sí, què és el Renaixement? El Renaixement és un període històric i és un període cultural. Es caracteritza bàsicament per estar dividit en dos moments essencials. Un primer moment que comença al voltant del 1350, que és el moment del naixement de l'humanisme, que és un moviment cultural italià que bàsicament recupera o reconfigura tots els valors de l'antiguitat grega i romana. Quins valors? Els valors de l'home virtuós. Vale? Llavors, és aquesta recuperació de la virtut hel·lenística en contraposició amb la cultura cristiana dominant en Europa en tota l'edat mitjana. Quan acaba el Renaixement? El Renaixement acaba al voltant del 1600, quan comença la modernitat, i es considera que acaba amb l'assassinat per part de l'Església de Giordano Bruno, que va ser un grandíssim científic i un dels iniciadors del que després es coneix com la Revolució Científica. Llavors, el Renaixement és aquest moment en què, com Jacob Burckhardt diria, neix un nou esperit a Itàlia que es caracteritza per l'exaltació de l'individu, ja no només com a home, sinó també com a ciutadà i com a ciutadà amb dignitat. I aquest individu amb dignitat és un individu que a més es caracteritza per estudiar tots els textos dels clàssics. Això té molta rellevància perquè el moment històric és el moment en què el regne espanyol està colonitzant tota Amèrica i per tant s'està descobrint el món físicament i a més està descobrint el món científicament. Llavors, hi ha tota una preparació per a la revolució científica posterior que també va influenciar molt en el pensament de Maquiavel. Llavors, el segon punt seria els antecedents històrics, els antecedents filosòfics del propi pensament polític de l'autor que tractarem. Quins serien els personatges històrics, polítics, filòsofs que van donar una base de pensament per al propi desenvolupament de l'obra de Maquiavel? Serien, essencialment, els autors que es classifiquen com neoplatònics. Què és el neoplatonisme? El neoplatonisme és un moviment
de retrobada amb l'obra tant política com ètica com metafísica de Plató. En el cas del Renaixement, la part de l'obra de Plató que es recupera és la metafísica. Per què? Perquè, com ja sabreu, en tota l'edat mitjana s'havia fet un intent de síntesi entre la filosofia ètica de Plató i el cristianisme. Doncs el Renaixement es recupera a través de la figura de Plezón tota la metafísica de Plató i, per tant, es dona tot una base per poder construir científicament la comprensió de la realitat. Autors posteriors a Plató serien Marsilio Ficino, per exemple, o Pico de la Mirandola. Aquests autors ja no només recuperen la part metafísica de Plató, sinó la part política. A més, com hem dit abans, el Renaixement es caracteritza per l'humanisme. L'humanisme, que té aquesta reivindicació de la individualitat de l'home, es va donar a tota Europa, no només a Itàlia. Va començar a Itàlia, però es va expandir a tota Europa. I els autors més destacats van estar Erasmo de Rotterdam, que de fet es creu que va arribar a conèixer a un familiar de Maquiavel, i després Tomás Moro, en castellà, Tomás More en anglès, que és el sant dels polítics, o anomenat el sant dels polítics perquè va ser el creador de l'obra Utopia. Llavors, el que ens trobem bàsicament són autors que pensen la política d'una manera més pràctica que teòrica. Què vol dir això? Que no estan fent teoria de la política o teoria del naixement de l'Estat com va fer Hobbes, sinó que estan fent consells per als polítics del seu moment. Les seves idees s'aplicaven, les seves idees canviaven el món en certa mesura. Llavors, per acabar amb aquesta petita introducció dels Medici, del Renaixement, parlarem dels Medici. Qui van ser els Medici? Els Medici van ser una família de l'oligarquia de Florència. Florència és el regne on viu Maquiavel, que van governar en diferents etapes el regne o el Principat de Florència i van donar sobretot una empenta molt important a la cultura renaixentista i humanista d'aquella època. L'iniciador d'aquesta dinastia dels Medici és Cosme de Medici en el 1434, és a dir, 35 anys abans del naixement de Maquiavel, i el governant Medici que va destacar durant la vida de Maquiavel és Lorenzo di Medici o Lorenzo il Magnifico. Aquest pensador va ser, diguem, el gran mecenes de tota la cultura del Renaixement i, de fet, avui dia podeu viatjar a Florència i el que trobareu són totes aquestes construccions de la dinastia Medici que encara es conserven. Què succeeix? Maquiavel neix en una família una miqueta allunyada del centre de Florència que tenien un pensament més aviat republicà. Què vol dir tenir un pensament republicà? Que no estaven del tot d'acord amb aquesta dinastia oligàrquica dels Medici. I això suposarà molts problemes per a tot el desenvolupament de la seva vida intel·lectual. Però això ho veurem al vídeo de Maquiavel. Amb això acabem aquesta petita introducció del Renaixement i passem al que seria la filosofia de Nicolau Maquiavel. Moltes gràcies.